Doncs ara, si voleu, hi ha un torn obert de paraules, després farem una pausa, i si algú té alguna cosa a preguntar, tenim un micro perquè quedi gravat. Per tant, si algú vol portar el... Mireu que el micro estigui encès. Sí, jo li vull preguntar al Plàcid si a la llibreta del Josep d'Ardixón hi ha algun detall o opinió, on expressi la seva opinió respecte a la guerra. Ho dic sobretot tenint en compte com que he vist que una persona amb uns ideals progressistes, que va ser una qüestió bastant polèmica durant la guerra, ja que hi havia antibel·licistes, però al mateix temps gent del propi del socialisme favorables a la guerra. No sé. Aviam, és que la llibreta, per mi la gràcia de la llibreta és que hi ha la guerra sense ser de data de guerra. És a dir, la llibreta és només d'ell quan fa el servei militar del 6 al 7. Punto. Ja no hi ha res més. I llavors el que va morir la guerra és per aquesta carta, perquè ho sabem per internet, per tal, però ell no pot parlar de la guerra perquè falten 10 anys per la guerra. Però tot i faltar 10 anys, aquí ja et marquen el camí. Que és per mi el que al final comentava l'assassinat de l'arxiduc a Sarajevo. Al final, si no hagués estat a Sarajevo, hagués estat a qualsevol altre lloc, però s'havien acumulat ja tantes forces negatives que tenia que esclatar per un cantó o per l'altre. I això és un petit detall, una petita llibreta, on per mi es reflecteix aquesta acumulació de forces negatives barrejat amb aquestes ganes de viure, ganes de lligar, ganes de besar, ganes de... I aquest contrast és el... Però, de fet, la llibreta és de 1906-7. I amb aquest batiburrill de pàtries, que al final ell ja no sap, entre la Marsellesa i la Dolça Catalunya, ja no sap on és. No hi ha més preguntes, jo em pregunto... No, evidentment no em preguntaré a mi mateix, però el que trobo molt singular, i clar, voldria remarcar-ho, ja em corregiràs, però és que ell pot triar no anar a la guerra, perquè ell viu a Barcelona. Sí. I per tant, hi va perquè vol, vull dir, fa el servei militar perquè vol, hi va a la guerra perquè vol, vull dir... perquè a part de ser català i ciutadà espanyol, se sent francès i vol lluitar a l'exèrcit francès, perquè si no era tan fàcil com quedar-se a casa seva i no hagués mort el som. Sí, el que passa és que aquí distingiria... Probablement ell defensa, més que evidentment defensa França, però jo crec que defensa els ideals de França, que és els que jo crec que compartia la major part de la societat catalana de l'època. Però això és una cosa que al final mai sabrem si va anar pressionat, no, si va tenir dubtes, a lo millor hi va anar però va tenir un moment de dubte, a lo millor no va tenir dubte al anar-hi però una vegada a les trinxeres ja no tenia marxa enrere i sí que va dubtar. Clar, això és complicadíssim de saber. El fet és que hi va anar. El fet és que hi va anar. Això no ho sabem del cert, però per el perfil que has pintat, segurament el triar anar a fer el servei militar a França, tenint la nacionalitat francesa del pare, era sobretot per evitar la guerra del Marroc, que era la que havien d'anar els que feien el servei militar a Espanya. I després, haver fet el servei militar amb els francesos, estava en situació de reserva. Per tant, quan esclata la guerra, són mobilitzats tots els reservistes, sí, fossin on fossin. Et veus una mica obligat. També pot ser pel Marroc i també pot ser perquè en aquell moment interessava més tenir nacionalitat francesa que espanyola. I llavors per mantenir-la tenia que ser... Sí, us podrien fabular si havia col·laborat amb la tralla, doncs que fos un militant nacionalista, que preferís servir a França que no pas amb l'exèrcit espanyol, però vaja... Les possibilitats són infinites i, a més, jo crec que l'interessant també és que no tant quan un té la determinació de fer una cosa així, sinó que
pot variar en el transcurs del temps. Ell podia tenir una actitud quan se'n va anar, probablement l'actitud de tots els grupers, això durarà poc i no passarà res. Un, al cap d'un any en el front i les trinxeres, podia pensar quina merda això, si pogués fotre el camp i anar-me'n amb la Francisqueta Olesa de Montserrat, me'n aniria allà. I el... En aquest sentit, l'escena dels nois francesos que vivien a Barcelona marxant a la guerra, com l'escena de París o així, jo l'he llegida, em sembla recordar les memòries de l'Amadeu Hurtado, que diu que van a l'estació a acomiadar els fills de la colònia francesa, ja la principal colònia estrangera a Barcelona, i molts casats amb noies catalanes, no, fills de francesa i catalana, i aquesta escena es va produir, per tant, això que has explicat és esplèndid, ha passat molt bé, et felicito. Gràcies.